Doncs de moment diu que seguirà reflexionant sobre si deixa o no aquest càrrec de secretari general de Convergència i Unió. Això sí, ho farà sense dates i després de mantenir una conversa amb el president de la Generalitat, Artur Mas. Avui Duran ha rebut el suport, sigui quin sigui la seva decisió, ha rebut el suport i el respecte del Consell Nacional, una decisió que en cap cas faria perillar la coalició amb Convergència i que no té res a veure amb la consulta, i en aquest sentit el líder d'Unió ha fet palès el seu compromís ferm, rotund i unànime, ha dit, amb el dret a decidir. El secretari general d'Unió Democràtica, Josep Maria Pelegrí, ha recordat que ells defensen una consulta legal, que mai han defensat radicalitzacions i que quan es convoqui oficialment aquest dret, aquesta consulta, aquesta pregunta, ells convocaran un Consell Extraordinari per decidir el sentit del seu vot. També han explicat que volen ampliar suports internacionals a la consulta i han demanat al PSC que aprofiti aquest canvi de lideratge per apropar-se a les seves tesis sobiranistes. També han demanat al govern espanyol més gestos perquè, diuen, el temps s'agota.